El treball a la missió de Guajará-Mirim ha estat un treball fins ara el més llarg que jo he fet, són 26 anys. I a la missió és un treball que podríem definir com una mena de ser tot terreny, perquè ens toca fer una miqueta de tot, tant en la part pastoral, que va ser començar moltes coses o reforçar allò que ja existia, com també en la part social. Sobretot en la part social perquè et trobes amb imprevistos cada dia. Des d'ajudar a una família a fer l'enterrament d'un nen de mesos que ha mort i que no tenen recursos, fins a portar un avi a l'hospital perquè, almenys els primers anys, no hi havia ni ambulàncies ni cap servei que portés un avi a l'hospital, o coses d'aquest tipus. Una cosa molt important per mi a la missió va ser el treball d'acompanyar catequistes, homes i dones que fan la preparació de batejos, que celebren el bateig i sobretot els que celebren el diumenge allà on no hi ha capellà, que són més del 80% de comunitats de la missió. Per exemple, l'última comunitat on vaig estar, Sant Miguel, és una comunitat que té 50 comunitats, o és una parròquia que té 50 comunitats. Aleshores, aquestes 50 comunitats mai no tenen missa el diumenge. En tenen una cada 2 o 3 o de vegades 4 mesos durant la setmana, però hi ha un grup de persones que coordinen la comunitat. I a aquestes persones se'ls ha de donar una atenció, un temps, una formació, una preparació, oi? I això va portar també a formar o a acompanyar un grup de 6 diaques que es van ordenar l'any 2010. Va ser el mateix any que jo vaig haver o que em van demanar que deixés la missió de Guajará-Mirim per tornar a Catalunya. Aleshores, aquest treball d'acompanyament i de formació de persones que animen, que coordinen i que fan un treball molt important a les comunitats va ser una cosa fonamental per a nosaltres i per a mi en concret. A veure, des de l'any 2010 fins ara, el 22, he pogut tornar al Brasil no sé si 3 o 4 vegades. Quan em van dir que m'havia de quedar a Catalunya, això era el gener del 2010, aleshores vam negociar una miqueta amb l'equip de govern provincial i vaig anar des de finals de gener fins a finals d'agost. En part perquè ja tenia el bitllet per tornar-hi, havia vingut només per anar a l'Assemblea General dels Claretians de Catalunya, o capítol provincial, oi? I llavors vam quedar així, per fer les maletes, per dir-ho així, per acabar de manera intensiva la formació d'aquests diaques, oi? Que havia de durar fins a l'octubre, la vam acabar a finals d'agost, fent trobades més sovintejades, i això sí que he anat seguint, i anem seguint, per exemple, projectes solidaris, com el projecte de padrinaments, que és el que seguim més i és permanent allà. Ara tenim uns 220 nens, o 225, perquè puja i baixa una mica, nens i les seves famílies apadrinades, i això ho portem des d'aquí, des de l'ONG dels Claretians de Catalunya, Enllaç Solidari, i això suposa un seguiment, que ara ho fem via internet. Mentre jo hi vaig ser fins al 2010 es feia gairebé tot per correu postal, aleshores era molt més lent, però ja ens havíem acostumat a això. I ara es fa més per internet, aleshores és una mica més àgil el contacte, la relació, l'acompanyament de les persones que coordinen el projecte de padrinaments allà, i evidentment continuo en contacte a través de l'internet amb moltes persones conegudes que de tant en tant escriuen, fan algun comunicat i evidentment amb els claretians que continuen a la missió. Ara a la missió hi ha 6 claretians, 3 brasilers i 3 catalans, que són els de més edat i són bastant més grans que jo. En aquell moment jo era el més jove de la missió, oi? Doncs aquests suposo que continuaran fins que l'edat els ho permeti i després decidiran si passen els últims anys al Brasil o si volen retornar aquí a Catalunya d'on van sortir. Des del moment que vaig tornar, el 2010, m'han demanat que col·laborés amb la parròquia del Cor de Maria, la tenim aquí al darrere, i amb la parròquia de Sant Tomàs, que formen un conjunt pastoral.
Soc vicari de les dues parròquies, això porta una miqueta de feina. De seguida vaig entrar en el grup que coordina Enllaç Solidari des d'aquí i ara fa uns anys que en soc president, oi? I aleshores també ara soc el responsable d'acompanyar els ancians dels claretians de Catalunya, és a dir, aquells ancians que ja necessiten d'un acompanyament, que no es valen 100% per ells mateixos, oi? I això és un altre treball una mica nou per mi, perquè, esclar, a la missió no teníem persones ancianes. Allà s'hi ha d'anar amb bona salut i sí que els que hi ha ara ja comencen a ser una miqueta grans, ja tenen algun problema de salut i tal, però encara poden estar allà. Doncs acompanyar aquestes persones en el darrer tram de la seva vida. I això és una feina que va canviant, diguéssim, cada any. A veure, a mi m'ha ajudat i m'ha fet bé acompanyar a molts d'aquests germans meus, oi? Acompanyar-los en l'hora de la mort, també. I poder també fer el contacte amb les famílies. És un treball, per dir-ho així, que s'ha d'anar improvisant a cada moment, perquè la situació dels ancians passen de vegades setmanes que tots estan bé i de cop i volta hi ha un ensurt i això et fa haver de canviar si tenies algun horari, algun projecte, algun pla per atendre aquell ancià malalt.